Sona el joc del Pictionary? És un joc molt senzill. Dibuixo una imatge i has de dir-me com es diu l'objecte o la cosa que hi apareix. Ara, canviem una miqueta el context. No estàs a casa amb els amics, sinó que estàs al quiròfan despert, amb el crani obert, el cervell al descobert i un neurocirurgià manipulant el cervell. Com? Això ha de fer mal, no? Hola, sóc el Víctor Cepero, del grup de Cognició i Plasticitat Cerebral de l'IDBell. Doncs, curiosament, si et veiessis en aquesta situació, no només no et faria mal, sinó que probablement no te n'adonaries que t'estan tocant el cervell. Encara que estigui ple de neurones, el cervell no té receptors del tacte o del dolor. Això té unes implicacions importantíssimes, sobretot quan parlem d'intervencions que requereixen operar el cervell, com per exemple l'extirpació d'un tumor. Un tumor cerebral és una cosa que espanta, però que si es detecta a temps pot ser extirpat i salvar així la vida. Però no sols volem salvar la vida del pacient, sinó que a més l'objectiu és que aquest pacient conservi la qualitat de vida que tenia abans de l'operació. Això implica que pugui comunicar-se igual que abans amb els seus éssers estimats, que no perdi la capacitat de comprendre, de moure's o de percebre l'entorn que l'envolta, i que pugui fer les tasques que sap realitzar. Quan extirpem un tumor, també podem afectar a parts sanes del cervell. Com podem saber que no estem afectant funcions importants si toquem aquestes parts? Doncs gràcies a l'estimulació elèctrica cortical. L'estimulació elèctrica cortical manipula l'escorça cerebral. L'escorça cerebral es troba a la part més externa del cervell i està composta per la substància grisa. Podem imaginar-la com la part verda d'un fregall de cuina, amb una densitat molt gran de neurones interconnectades entre elles. En l'estimulació elèctrica cortical, el neurocirurgià estimula diverses regions del cervell amb un electrode especial, mentre el pacient, despert, va realitzant tasques com la del Pictionary que hem comentat al principi del vídeo. Un moment. Traieu-vos aquesta imatge del cap estereotipada. Persones que fan ciència no són així. El neurocirurgià identifica així les zones que participen en diferents funcions. Dit d'una altra manera, es localitzen les regions que és millor no tocar si volem conservar certes funcions. Quan realitzem el mapatge, podem observar bastantes coses curioses, com per exemple que no tots els idiomes es veuen afectats per iguals si estimulem una part concreta del cervell. Pot ser que si estimulem una regió no siguis capaç d'identificar objectes en castellà, però que no et suposi cap problema fer-ho en anglès. En aquests casos, s'identifica la regió en qüestió amb una etiqueta per a cada idioma. La nostra missió, en el grup de Cognició i Plasticitat Cerebral, entre altres, és assegurar-nos que, si has de passar per una cirurgia cerebral, puguis mantenir totes les funcions cognitives possibles que són importants per a tu. En concret, preparem les tasques que ens permeten veure quines regions no podem tocar si no volem afectar aquestes funcions, ja siguis programador, matemàtic o músic. En aquest darrer cas, ets potser un dels casos més impressionats. Si s'ha de sotmetre un músic a aquesta mena d'intervenció, se li demana que toqui una cançó que domini a la perfecció. La seva cançó favorita. Si durant l'estimulació cortical la cançó comença a sonar malament, sabem que per aquí no podem intervenir. En resum, gràcies a aquests mapatges amb estimulació elèctrica, els investigadors hem pogut aprendre una miqueta millor com funciona el nostre cervell i quines parts es relacionen amb cada funció. I encara més important, gràcies a aquesta tècnica, no només podem salvar la vida d'un pacient, sinó que aconseguim que continuï amb la vida que portava abans, mantenint les seves funcions cognitives intactes.